Hola, en aquest vídeo te vull presentar la manera més efectiva per anunciar el teu negoci a internet. El que és segur és que el mitjà de més difusió d'aquesta època serà internet. Internet passarà al davant de la televisió i, per suposat, de la ràdio, dels diaris i de les revistes. Actualment, les 3 webs més visitades del món són Google, YouTube i Facebook. I si vols que el teu negoci estigui anunciat en els 3 portals web més importants del món, estigues atent i sabràs com fer-ho. Ara, gràcies als recents canvis de Google, quan busques un negoci localment, Google el posiciona als primers llocs i, per tant, les teves possibilitats d'anunciar-te al teu públic objectiu i, per tant, de fer créixer els teus ingressos s'han multiplicat per 1000. Sí, com ho sents, tens possibilitat de fer incrementar les teves vendes. Mira el que et mostraré a continuació. A continuació et mostraré com fer-ho. Ara, a Google, quan fas una búsqueda local, mostra en les primeres posicions les empreses o els negocis locals. Ho farem en un exemple. Marquem perruqueria l'Aldea i, com pots veure, a les 3 primeres posicions, que són les posicions que la majoria de gent pica quan fa una búsqueda a Google, apareixen els 3 negocis, en este cas 3 perruqueries locals de l'Aldea. Mostra al Google Maps les ubicacions de cada una d'elles i en el primer lloc marca l'empresa que nosaltres hi hem fet el treball. Com podràs veure, quan tu entres a la pàgina del sitio, veuràs com estan totes les dades de l'empresa, com per exemple el carrer, el seu telèfon, el seu blog o pàgina web, si hi ha comentaris, per exemple, si el que busques és qualitat humana, professional, nosotros somos tu perruqueria, pots fer una mica la presentació de la teva empresa, pots col·locar també el teu correu electrònic, si tens alguna promoció, i si vas baixant veuràs que també pots ficar fotos del negoci per presentar productes, per ensenyar la cara de les persones que treballen, per aproximar-te una miqueta més als teus clients, no? També pots penjar vídeos, un vídeo com el que ara t'ensenyarem, per exemple, este d'aquí. T'ha agradat el vídeo? Espero que sí. L'estadística diu que els que estan als primers resultats s'emporten tots els clics. És a dir, són els anuncis que visiten les persones interessades. Per això han buscat perruqueria en lloc de qualsevol altre negoci. Això ja és un avantatge. Els teus anuncis es publiquen a les persones que busquen el teu producte o servei i, per tant, t'estàs anunciant als teus potencials clients. La segona avantatge i definitiva és que el teu anunci estarà a internet per a sempre, sense que tingues que pagar mai més per ell. El teu anunci amb el teu vídeo promocional estarà mostrant-se als teus clients potencials les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. A més, s'estirà mostrant de la forma més eficaç possible. S'estirà mostrant en un vídeo promocional per a
que donis una bona primera imatge del teu negoci. La millor estratègia de màrqueting. El teu negoci local estirà a Google, YouTube i Facebook, els 3 portals d'internet amb més visites del món. Màrqueting total innovador. Anticipa't. Demana més informació a www.anunciarminegocio.com/Ebre. Guanyaràs clients.